Bueno, nosaltres des del primer moment vam tindre clar que el que teníem que fer era ajudar a la societat per a reconstruir-se l'antes possible. No? Vam llançar una línia de finançament sense cap tipus de comissions o d'interès per a poder ficar en marxa quant antes els negocis i les vides de les persones. Vam deixar de cobrar les comissions que haurien d'haver cobrat a les persones afectades, tant empreses com particulars. Després vam establir també una línia d'ajudes directes a través de les organitzacions que estaven en el territori per poder aplegar i tornar a la normalitat el abans possible. No? Això i vam crear un comitè que establia una sèrie de possibilitats d'accions a prendre que van traslladar a les administracions públiques a través dels nostres canals per a que elles pogueren aplicar coses que ampliaven el nostre marc d'actuació més enllà de la pròpia financera de Caixa Popular. No? Bueno, el primer que n'hi ha que tindre clar és que per a que no torni a passar o per a evitar les conseqüències del que ha passat, el que tenim clar és que té que haver una visió de caràcter més ample, supramunicipal, no? I per almenys en aquest cas, en el cas nostre, com a mínim metropolità. No? A partir d'ahí n'hi ha que repensar tot el que s'està fent i com s'està fent. Tenim que ser capaços de construir empreses o economia que siga més resilient i per això necessitem que les empreses tinguin una fortalesa com a tal i n'hi haurà que ajudar perquè incorporen innovació, intel·ligència artificial per a fer empreses més resilients. També tenim que tindre en clar que les empreses tenen que també canviar un poc el xip i que aquest xip té que tindre en compte el territori i les persones i la societat en la que estan. I això s'ha demostrat en algunes empreses que ja ho tenen implantat, que han sigut les que han donat resposta i les que han aportat a la comunitat. No? Podem parlar d'empreses com Caixa Popular, però moltes altres com Consum o altres empreses que han ficat dels seus recursos per a reconstruir. No? I després el que tenim que veure també és una mirada integradora, on s'escolta a totes les parts i totes les parts puguen opinar per arribar a consensos i a solucions més viables i més sostenibles a llarg termini. Bueno, jo no crec que se pot ser, jo crec que té que ser una oportunitat. Això és com començar un foli en blanc i a partir d'ahí tenim que construir. No? I tenim que construir i tenim que fer-ho d'una manera coherent, que siga sostenible i que ajude a reforçar tots els llaços en la comunitat i en la societat, el que ens va fer possible que siguem més resilients i més resistents. I en aquesta línia crec que és fonamental l'escoltar-nos uns a altres, reconèixer-nos i ficar solucions de caràcter comú, que sempre van a ser millors que les solucions individuals que prenguem. No? I així el que sí que demanaria és un aprenentatge de l'experiència i dels errors, no? Per a que no tornin a passar i per a poder construir d'alguna manera, per si tornara a passar, no repetir coses que han estat passant en aquests moments i que crec que estan ralentint el que podria ser la recuperació i la projecció de futur.